Dissabte passat ens vam acostar al torneig de pàdel que es va dur a terme durant la setmana passada. La competició va durar 5 dies i van participar tant esportistes del municipi com de fora. Anton Rozas, organitzador del torneig, ens explicava com ha anat aquesta primera edició. Bueno, és un campionat bronze que pertany al circuit català de pàdel i bueno, a nivell provincial doncs, deuen haver vallès. Pràcticament totes són parelles de nivell provincial i han vingut un parell de parelles de Lleida. Lleida, Tortosa, de Sant Carles també han vingut. Bueno, ha vingut bastanta gent d'aquí a propet, però bueno, bastanta gent. Hem jugat des de dimarts fins demà, que seran les finals, i bueno, força acceptació. El torneig va tenir un premi en la categoria femenina, un altre en la masculina i un premi de consolació. Com a sotscampiones femenines van quedar Esther Olmo i Mar Rozas, que van perdre contra Laia Sabater i Núria Izquierdo amb el resultat de 6-2-6-1. Els campions masculins van ser Joaquim Gutiérrez i Adrià Martínez, que van guanyar contra Anton Sanz i Xavi Salvat. El premi de consolació va ser per Ramon Tortajada i Juan Luis Moya, que van aconseguir guanyar Ismael Muñoz i José Luis Llobera. El torneig està patrocinat per l'Associació Nuclear Escó Vandellós i pretén reunir jugadors de pàdel durant els anys següents.